Hola, què tal? Com estan? Molt bon dimarts. Tot continua força igual amb aquesta monotonia anticiclònica, però tenim una petitíssima novetat, és que ens aniran entrant, circulant, creuant bandes de núvols molt prims, filagarsats, escadussers, incipients, que poden deixar l'ambient lleugeríssimament més enlleganyat i enteranyinat els pròxims dies. Aquesta tarda entra una primera massa de núvols, una primera banda de núvols prims, demà encara afectarà l'Alta Garrotxa i n'aniran passant d'altres al llarg dels pròxims dies i de cara a aquest Nadal sense més conseqüències. Continuarem mantenint el bon temps, l'estabilitat i la placidesa, com aquesta fantàstica fotografia que ens capta amb el Sior Badosa des de la Vall d'en Bas. Anem a veure en forma de mapa de símbols què ha de passar de cara a les pròximes hores. Aquest dimecres de nit de Nadal l'ambient ha de continuar molt estable, molt plàcid i molt tranquil. Això sí, el que els hi dèiem, aquesta massa de núvols, aquesta banda de núvols que arriba pel sud-sud-oest aquesta tarda vespre de dimarts, anirà evolucionant en sentit nord-nord-est i aquest dimecres encara pot deixar el cel enteranyinat, enlleganyat, aquest sol esmorteït, aquest ressol, especialment a la Vall de Bianya i a l'Alta Garrotxa, és on els núvols prims seran més evidents, seran més perseverants i seran una mica més persistents al llarg de tota la jornada. N'hi poden haver de dispersos a la resta, però seran això, molt insípids, molt incipients i pràcticament imperceptibles. I de cara a la tarda vespre, vespre de la nit de Nadal, doncs poden entrar noves bandes de núvols prims per la serra transversal sense més conseqüències. Les temperatures les mantenim sense canvis. Això vol dir que la nit continuarà freda amb inversió tèrmica i amb glaçades matinals dèbils a les valls i fondalades, especialment de les estribacions de la serra transversal, 2 graus negatius a la Vall d'en Bas, 0 a la Vall de Bianya i Olot, 1 grau sota 0 a les Planes d'Hostoles, i la inversió tèrmica denota que, per exemple, a Santa Pau, a la zona volcànica de la Garrotxa, 3 graus positius. L'aire fred continua emmagatzemant-se, acumulat a les zones més baixes. Temperatures màximes que poden recular 1 o 2 graus, valors entre els 11 i els 13 graus a tot estirar. Aquest dimecres 24 de desembre a la resta de comarques de Girona, aquesta vigília nadalenca, amb un temps plàcid, esplèndid. Alguns núvols baixos a boires cap a l'Empordà, a l'Empordà especialment, cap a la Muga, cap al Fluvià, també la desembocadura, també en punts del Baix Empordà, però poca cosa tot plegat, amb algunes boires en aquest sector. Cel serè però enlleganyat, enteranyinat, una mica blanquinós estones a la resta, especialment durant el matí migdia cap a la banda del Pirineu, cap al nord, i a la tarda vespre anirà entrant una nova massa de núvols alts i prims, especialment per Osona i per la selva. Per tant, podríem resumir que serà una jornada tranquil·la, però amb el cel enteranyinat a bandes que aniran circulant de sud-oest cap a nord-est al llarg de la jornada. I veiem en l'abans de pronòstic com fins Sant Esteve no hi ha canvis importants. Continuarem parlant d'anticicló, més debilitat, però d'anticicló, que continuarà deixant-nos un temps tranquil, assolellat. El dia de Nadal, aquestes bandes de núvols que els estem explicant podrien deixar un Nadal enlleganyat, enteranyinat, enterbolit o blanquinós, però mantenim el bon temps i l'estabilitat. Sant Esteve quedaran alguns núvols escadussers, residuals, núvols prims, començaran a baixar les temperatures i de cara al cap de setmana canvis de temps a la vista més contundents. Farà més fred, es desplomaran els termòmetres, ja veuríem si diumenge podríem tenir algunes precipitacions o potser alguna nevadeta a l'Alta Garrotxa, ho anirem veient al llarg de les pròximes edicions. De moment, salvem aquest Nadal i Sant Esteve i el mantenim molt i molt plàcid, amb el permís, això sí, d'aquesta circulació de núvols alts i prims. Fotografies de les últimes hores que també poden resumir les pròximes jornades. Anticicló, inversió tèrmica, observin tots aquests fums agesats a la Vall d'en Bas, fotografia que ens capta en Martí Oliveres des de Sant Miquel de Castelló, mirant cap a la Vall d'en Bas i cap a la Plana d'Olot, Olot al fons a la dreta. Aquesta inversió tèrmica bastant evident que ha de continuar les pròximes hores, inversió tèrmica que també sumarà aquesta circulació de bandes de núvols prims, com aquesta imatge que ens capta amb el Sior Badosa des del Bizarroques. Els núvols alts i prims demà poden ser més contundents, més evidents a l'Alta Garrotxa, com aquesta imatge que ens capta amb el Sior Badosa des de Sant Miquel de Sacot. Bandes de núvols, però en definitiva tranquil·litat i placidesa, imatge també amb el Sior Badosa.
Temps molt tranquil, molt plàcid, anticiclònic, fotografies que ens capta la Neu Rodríguez des de Montolivet i des del Pla de les Preses, observin quina tranquil·litat. No tenim canvis en el temps els pròxims dies, com a mínim fins al cap de setmana. Demà podem tenir un ambient així molt plàcid, però amb aquest cel allaganyat, amb aquest ressol que ens capta en Lluís Bou des de Batet de la Serra. La Fina Barris ens fa veure el pessebre de Sant Roc amb la gent abrigada, perquè les nits continuaran sent fredes, aquestes nits nadalenques, fredes amb inversió tèrmica, amb algunes glaçades dèbils matinals. Una altra imatge de Fina Barris des d'Olot, aquest cel una mica enteranyinat en alguns moments, especialment aquesta podria ser una imatge que reflecteix la tarda vespre de demà, de la nit de Nadal, bandes de núvols arribant per la serra transversal. Ens desplacem al Pla de l'Estany, en el cas de Carme Álvarez, des del Puig d'en Colomer, amb aquest cel també una mica enllaganyat que es pot presentar. Aquests cirrus, aquestes bandes de núvols prims, que seran la tònica dels pròxims dies a causa d'aquest debilitament anticiclònic lleuger, fotografia de Josep Maria Costa, fantàstic ambient a la zona del Pirineu, fotografia de Melcior Badosa des de la vall de Camprodon, demà també pot estar el cel enteranyinat, enllaganyat, i l'última imatge, ens acomiadem amb aquesta fotografia que ens capta en Jaume Mos des del Pic de la Llosa, Vallter 2000, boires al fons, boirines mala visibilitat i cel serè a les capes altes amb inversió tèrmica. Això és tot, bon dimarts i fins demà.